El bicibús és un recorregut d'infants que van en bicicleta junts per anar amb més seguretat cap a l'escola. És una iniciativa que va començar a Vic, de l'associació Canvis en Cadena, i que aquí a Barcelona diverses entitats l'havien vista. Eixample Respira, el Camí Amic, la Revolta Escolar. Vam fer una prova pilot amb algunes famílies d'una escola que està aquí, de l'escola Xirinacs, i després ens vam posar a plantejar un bicibús aquí a l'Eixample, una mica més anant per calçada i amb una mica més d'infraestructura. Llavors aquest setembre vam començar i ha tingut molt d'èxit, ha sigut un bicibús molt massiu. A nivell d'infraestructura nosaltres el que reclamem són infraestructura inclusiva. I per tant, carrils bici que estiguin segregats, que estiguin protegits dels cotxes, que siguin amples, que vagin en una sola direcció, carrils bici que es puguin utilitzar dels 4 als 80 anys i que els pugui utilitzar tothom, que la mobilitat sostenible i els usos aquests de l'espai públic siguin el més inclusius possible. Anar amb bici a l'escola mola.